Perquè hi ha persones vivint a dintre i estan en perill les persones. Llavors, quan un fons de vivenda, sortim amb 3 vehicles. Tots els bombers que hi ha al parc surten amb 3 vehicles. Un, el petit, que és on porta totes les... Bueno, tots normalment tots porten eines, però el petit és el que porta tot i una mica d'aigua. Després porta un altre camió amb més aigua per si s'acaba aquella i després portem un camió escala, que serveix precisament per això, per rescatar si algú que es queda atrapat està en un balcó i no pot sortir perquè hi ha flames a dintre, doncs amb aquest camió escala per allà podem rescatar. D'acord? Molt bé. O sigui, és per no cremar-se el cabell. Molt bé. Per no cremar-se el cartell. I a part, per què més? Bueno, per això aquest vidre, perquè veurem... Jordi, que fa gràcia! Bueno, a part... Ara està ben acalorat ja també. Sí. Prova, perquè si no...